S'afegeix a la nostra sobretaula política l'Elisenda Pelosier, que és la presidenta de l'ANC. Benvinguda de nou. Gràcies. M'agradaria una valoració de l'Elisenda Pelosier d'aquests nous nomenaments en el si de la presidència del Consell General del Poder Judicial i del Suprem. Saber qui serà el president abans que s'escolli, abans d'haver escollit l'òrgan col·legiat que l'ha d'escollir teòricament, no? L'ha d'anomenar. Que l'ha d'anomenar, és una mica estrany. En un moment donat, doncs n'hi haurà una mica més propers al PSOE i en un altre moment, doncs n'hi haurà de més propers al PP, però en tant com a minoria nacional que som, no tenim cap capacitat d'incidència, de blocatge, no hi ha cap mena de participació estructural de Catalunya en aquestes institucions i encara menys, per exemple, en el Tribunal Constitucional. I aquí s'està jutjant un dret, que és l'autodeterminació, i s'està convertint un dret en un delicte. Per tant, d'entrada, per nosaltres, això s'hauria d'arxivar immediatament. Això no és delicte, no està en el Codi Penal, i a més està emparat per la legislació internacional. Doncs clar, és que tota la causa és una causa política que està construïda per reprimir el moviment independentista. Expliqués als espectadors en què consisteix aquesta campanya de consum estratègic. És un web, el de consumestrategic.cat, on els consumidors que així ho desitgin s'inscriuen en un registre de consumidors i les empreses que així ho desitgen s'inscriuen en un registre d'empreses. I el que l'Assemblea farà serà posar en contacte consumidors interessats per determinades característiques, per determinats valors de les empreses, que no són polítics, en cap cas hi haurà cap casella que se'ls demanarà a les empreses si estan a favor o no de la independència de Catalunya, sinó que s'analitzarà doncs, qüestions des de si són empreses elèctriques, doncs, com compleixen amb els estàndards d'energies verdes, responsabilitat social... Però bàsicament del que es tracta és de fugir de la política. El que vam veure a l'octubre del 2017 va ser una campanya de pressió dels poders polítics sobre l'economia sense precedents, que intentava influir en les decisions democràtiques de la gent que corresponen als parlaments i a les persones que voten. El tipus d'empreses que potenciem són aquelles que estiguin deslligades d'aquestes pressions polítiques, que no es deixin afectar per les pressions polítiques, no que diguin que som a favor d'una cosa o d'una altra, no. Pot ser també que el tinguin la seu a l'estranger. No es tracta de potenciar, com es pensava doncs, el senyor Sánchez Llibre, que estaven potenciant un model autàrquic, al contrari. Com més oberta i més internacionalitzada sigui l'economia catalana, més preparada estarà per poder fer efectiva la independència. És com el tema del boicot que van fer des de l'estat espanyol contra determinades empreses pel seu origen. No? Com més internacionalitzada està l'economia, menys es veu afectada per aquestes campanyes de boicot. Que des de la societat civil podem potenciar un tipus d'economia que sigui el menys dependent possible del mercat espanyol, el menys dependent possible, sobretot, dels lligams amb els poders polítics espanyols. Hi ha el risc de que això acabi quedant com una llista de bones i males empreses? Llista no n'hi haurà. Ara que sabem efectivament que el canvi de seus d'empreses, no la fuga d'empreses, sinó el canvi tècnic de la seu legal de l'empresa, no va tenir cap efecte real sobre l'economia catalana, perquè el producte interior brut depèn de l'activitat real de l'empresa, no d'on té la seu. No hi ha cap efecte sobre els impostos i la recaptació de la Generalitat, perquè l'únic impost que depèn d'on està la seu de l'empresa és l'impost de societats i és un tribut absolutament i totalment i íntegrament estatal. Des de Foment vol fer que aquestes empreses que van canviar de seu, que ara iniciarà una campanya perquè tornin la seu aquí. Sí. I jo he dit que sóc totalment contrària. El canvi de seu és una estratègia que es va seguir per fer por i per pressionar. Si ara tornen, el que faran serà, en el moment en què el nostre Parlament torna a decidir alguna cosa, doncs tornaran a fer el canvi per tornar a dir que hi ha tantes empreses i està cada setmana dient aquesta empresa canvi. I a més, si mai fóssim independents, si mai aconseguíssim un estat independent, doncs aleshores aquestes empreses, si volguessin estar i operar en aquest mercat, en un mercat d'un estat català independent, aleshores sí que pagarien impostos aquí, perquè aleshores haurien de constituir o una filial o una sucursal i haurien de tributar al nou estat. Si van canviar o no de seu, aquesta és la pregunta. Però sí. Hi ha altres tipus de preguntes relacionades amb no, el procés? No, en absolut, en no absolut. Si han aportat diners o no. No, en absolut. És que no ens interessa. Vull dir, l'empresa, com més independent sigui dels poders polítics, de les ideologies, dels partits, és que és el que ha de ser.
nosaltres ens és absolutament igual l'origen. Per exemple, a la roda de premsa de presentació de la campanya em van preguntar si hi ha una empresa gallega que té el web en català, que compleix responsabilitat social, que és ecològica, XXX, i demana estar i s'inscriu en el registre d'empreses, l'acceptareu? I vaig dir que, òbviament, i que evidentment que sí. La setmana passada va anunciar els primers candidats a Barcelona de primàries de Catalunya. Una mica, quina valoració em fa? Tenim un sistema electoral i unes lleis electorals que protegeixen molt els partits i el dirigisme dels partits. Aquesta idea de, bueno, ja que no ho podem canviar, intentem fer-ho en un procés previ, no? En un moment en què l'Assemblea sempre ha demanat unitat i creiem, no a tot arreu, però en algunes ciutats determinades, doncs és important, perquè a més amb la Loreg, si ets la llista més votada, tens automàticament l'elecció si no hi ha una coalició absoluta alternativa. Que la unitat no sigui la unitat només, sinó que, a més, traslladem aquesta participació de la ciutadania en la política que hi ha hagut aquests darrers anys, però que quan arriben els processos electorals s'acaba, que la puguem traslladar en un procés en què siguin milers i milers de persones les que triïn la llista de dalt a baix, que els candidats s'enfrontin a la gent, defensin la seva trajectòria, les seves propostes, els seus projectes, que els programes electorals també s'elaborin d'una manera molt més participativa. Demostrar a la gent que els independentistes volem fer les coses d'una altra manera, que aportem uns valors diferents, que no volem l'Estat català independent només per fer reproduir exactament el mateix que fa l'Estat.